Escoltes Pròxima Parada, amb Gemma Juan i Joan Espinosa. In Napoli, where love is king, when boy meets girl, here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a guitarandella. When the stars make you drool, just like a pastifazool, that's amore. Intensíssima esta vesprada de ràdio i d'informació en directe. Són les 5:31 de la vesprada i volem parlar-los d'un assumpte molt diferent, perquè de fet hi ha xiquets que naixen amb un pa davall del braç, diuen els que en saben, i altres amb un bolígraf, diuen també els que en saben, com és el cas, per exemple, de Miquel Peidro. Per què? Perquè, és clar, una màquina d'escriure baix del braç per a una criatura és una miqueta més complicat, no? Perquè, amb aquest sentit de l'humor, el nostre convidat explica d'on li ve la vocació, en definitiva, de l'escriptura, amb la condició de no anar a la platja a passar calor. Era capaç d'escriure precisament relats, contes o el que fora menester. Això de xiquet, perquè de més gran va orientar aquesta passió al món de l'audiovisual. L'alcoià Miquel Peidro és guionista de televisió, un mitjà que li encisa on fa dècades de fet que treballa, des de l'Alqueria Blanca mateix, i així s'han posat en peu uns quants, i autoindefinits, que també, passant per La Lola fins a les dues últimes sèries que, segons diu, l'han abduït en els últims temps, El secreto de Puente Viejo i Acacias 38, de les quals ha coordinat els guions de tots els capítols. Però a Miquel Peidro li faltava una coseta de no res, escriure un llibre. I així el tenim, el llibre, i a més es diu Corazonadas, editat per Círculo Rojo, una comèdia divertidíssima entre la sàtira, la tendresa i l'absurd sobre el món dels programes del cor. Pròxima parada, Miquel Peidro. When boy meets girl, here's what they say. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. En fi, estic dient-li Peidro tot el rato i a l'home li diuen Peidro. Miquel, com estàs, rei? Benvingut. Pues molt bé. I disculpa. Nada, disculpat. Escolta. El que m'haguera estranyat és el contrari, eh? Ja. Espera que coneguem-me, tornaré a fer-ho. Bueno, molt bé. En fi, tu traus la pistola i en pau. Ens posem una miqueta nostàlgics, no?, amb aquesta cançó que has triat, no?, That's Amore. Bueno, té que veure la novel·la. Té que veure la novel·la. És un dels motors de la novel·la. És un tema de 1953 que forma part precisament de la banda sonora de la pel·lícula Que par de golfantes. Sí, d'algun altre també s'ha utilitzat. Sí, és un tema que s'ha gastat prou en l'Hechizo de Luna també es va utilitzar. Meravella. Aquella va ser una comèdia musical en el món del golf. Això dels golfantes. Són molt aguts moltes voltes. L'has triat sobretot perquè, ja ho intuïm, té relació amb el que s'ha escrit, no? Sí, perquè és un tema de més romàntic, però és un tema, no sé, que alegret i, bueno, com diria ma abuela, alegret, no? Pues entonces, pues per això. Com la novel·la vol ser alegreta també, pues... That's amore. Bells will ring, Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Vita Bella, Vita I amb esta banda sonora, vinga, primera pregunta, perquè, Miquel, tu escrius des que eres una criatureta, d'11 anys. Sí.
amunt avall, no? Portes a la motxilla milers i milers de capítols de telenovel·les, sèries, programes de televisió, la majoria d'un èxit destacable. També has escrit curtmetratges, llargmetratges i obres de teatre, i per arrodonir la faena i el currículum et faltava la novel·leta. Bueno, O novel·lón. Exacte, o novel·lota. novel·lón. Sí. Perquè són 570 pàgines Sí, senyor, i sí. dius, mira, ja que em pose, ho faig bonico i gros. Home, no, vull dir que acostumat al tema de lo que és treballar en la telenovela, en la quantitat Els de volums, pàgines, no? claro, Els els volums. volums que això pues, no podia ser d'una altra manera. Perquè els guions... un capítol estàndard, posem l'Alqueria Blanca, que és la que ens toca més de prop, un capítol estàndard d'una hora, quin volum de fulls pot tindre el guió? Sobre 50 o alguna pàgina més o menys. Jo estic pensant en les sèries de que jo he passat els guions últimament per les mans, El secreto de Puente Viejo i això, estaven sobre 50 minuts i estaven en 47, 48 pàgines o això. Però tot depèn de moltes coses, no? Perquè a voltes és un poc per medir la duració dels capítols, però a voltes és persecució. Claro, ja has gastat una línia, però molts minuts has gastat. Clar, Això no ho pots saber. clar, això és una altra història, no? Claro. Clar, ja és molt relatiu. Claro. Vinga, i tornem una miqueta al llibre, encara que estarem parlant tota l'estona segurament, o anirem basculant del llibre a les produccions audiovisuals, però tornant una miqueta al llibre, clar, com és que et vas decidir a escriure una novel·la d'aquestes característiques que, a més, em parla del món del cor i de tota aquesta hipocresia que l'envolta? És que has tingut alguna classe de proximitat al voltant d'aquest món o...? Bueno, vaig passar per algun programa, però quan jo era més jove i tampoc en massa profunditat, però sí que vaig fer pràctiques, vaig conèixer una miqueta i bueno, em pareixen programes interessants per molts motius. Però bueno, jo el que necessitava era un lloc on ubicar una història d'amor que fos més o menys original i que m'aprofitara, a més, pues, per poder fer sàtira i per lo que a mi m'agrada, perquè en els altres mons moltes voltes no es pot. Amor amb sàtira, Sí. És una història d'amor que Sí. porta molta sàtira, que és totalment compatible, però que no és habitual. Com que no? Amor és sàtira, sempre. Home, ja... Clar, també tens tota la Claro, raó. claro, O sigui, claro. ben mirat, sí. Ben mirat també, amor Com és l'amor sàtira. te prengues molt en sèrio, és malament, n'hi ha que prendre-se'l en broma una miqueta tot. Entonces, bueno, pues ahí está. Molt bé. I la teva experiència com a guionista, m'imagino que t'haurà resultat molt útil a l'hora de treballar-te, no? Sí, claro. Home, de fet, jo he treballat un poc la novel·la com si fos un guió, fent-me les meves escaletes, sabent per a on tenia que avançar, bueno, i així ha eixit. A l'hora de construir els personatges, també. També, claro, a l'hora de construir els personatges, sí, a tots els nivells. I, bueno, a l'hora també de documentar-se de certes coses que ixen, no sols el que són els programes del cor, sinó algunes zones geogràfiques que es descriuen i coses així, no? Bueno, m'agrada ser prou I rigorós. quines zones geogràfiques, per curiositat, t'has centrat? Pues mira, vaig a dir-te-ho perquè això és una cosa molt curiosa. N'hi ha un personatge que és de Beniel, província de Múrcia, però fitant en la Comunitat Valenciana. Ah, està Entonces, tocant. sí, yo necesitaba anar a Beniel para poder descriure un poc el paisatge, Per a fer-te un usos poquet i d'idea. costums i tot Vale, això. Per fer-te un poquet de la idea de com era allò. I mos van perimetrar. Entonces, claro, Ramon. jo podia arribar hasta la frontera. I, de fet, n'hi havia una curiositat que era que l'aparcament estava en la Comunitat Valenciana, però el bar estava en Múrcia. I jo podia aparcar, però no podia anar a fer una cervesa. I, de fet, com jo tenia el permís per anar a Madrid a treballar, dic, bueno, no passa res, com tingui el permís, però clar, com li dic jo al Guàrdia Civil, vostè d'on va? D'on ve? d'Alcoi. I on va? A Madrid. Per ací, per Orihuela? Home, es pot anar per qualsevol puesto, Clar, saps? Pots pot- pegar la pot- volta que sí, vulguis, sí, però sí. no sé jo si Ja és haguera una quedat... cosa de- clar. No sé jo si haguera quedat molt bé. Clar, no, era complicat de justificar. Claro, Era així complicat és de que vaig justificar. tindre que Que esperar. curiós. Sí. Ah, t'esperares. M'esperara, no entonces- No alçares el coll. No, així, no, digues, no. Mira, vaig a prendre nota així. No, ràpid, m'esperara i després de perimetrar, si no recorde mal, la Comunitat Valenciana, que jo dic, demà me'n vaig, i tots van perimetrar al coll. Sí, és que vam tindre una tapeta curiosa. Ha sigut un Mm. procés així un poc dilatat en el temps, sí. Molt bé. Per què penses que crea tanta fascinació la premsa rosa i el món del cor? Bueno, pues jo crec que és perquè tots som un poc voyeurs, no? És un poc el recurs de la ventana indiscreta que va fer Hitchcock, que tots volem mirar per la finestra a veure el que li passa al veí, no? Sí. I a mi el que em llama l'atenció
especialment d'aquest tipus de programes, és que comencen a lo millor parlant d'un famós i això va derivant al cunyat de la nora, del sirviente, del no sé què, i ahir ja no sé què li Ja et pot perds, interessar a la ja gent, et perds. però és igual, continua interessant-li, no? I és de veres que en aquests programes, a més, ho saben fer molt bé, perquè d'alguna manera Ho tenen és claríssim, novel·la d'alguna manera per captar l'atenció de la gent. I a més, fins i tot en algun cas, fins i tot tenen un poquet d'endogàmia, no? Bueno, sí. Un poquet no, molta. N'hi ha una cadena molta. que és absolutament retroactiva. Se retroalimenta Va tota hora. d'amunt cap avall i Ja d'avall està, cap d'amunt amunt, cap amunt. sí. Però, a pesar de tot, a pesar de crear aquesta fascinació i de tindre audiència o de tindre lectors o el que siga, el ben cert és que a la gent li sol avergonyir, a molta gent li sol avergonyir dir que fa seguiment d'aquestes coses. Absolutament. Lo que passa és que després els datos són els datos, però no deixa de ser curiós. Sí, saps? Sí, absolutament. Tu li preguntes normalment a la gent i no ho ha vist ningú. Però, bueno, pues algú ho ha vist, perquè en els números sí que ho han vist 2 milions de persones. Tindré la mala sort de que sóc jo, que no conec a ningú que ho veja, però, sin embargo, tots coneixen també els noms de les persones que apareixen en aquests programes, no? Clar. Sí. Miquel, m'hauràs de disculpar una miqueta. Pròxima parada, amb Joan Espinosa i Gemma Juan. Sí, 7 minuts de la vesprada. Estem vivint una vesprada molt intensa des del punt de vista informatiu. Estem acostant-nos, naturalment, totes les reaccions al voltant del veredicte que ha llegit la magistrada en relació al juí a Jorge Ignacio Palma, en què, d'alguna manera, no, del cert, ha confirmat que el jurat considera que Jorge Ignacio Palma, de fet, és culpable dels 30 delictes, dels més de 30 delictes que se li imputaven, entre ells la mort també de Marta Calvo. En fi, ixa és, sens dubte, la notícia del dia i la que ens ha fet, en definitiva, que reiniciarem el sistema. De fet, anem a reiniciar el sistema. Posa'ns música, senyor tècnic. When love is king, when boy meets girl. Clar. Això és That's Amore, que gràcies al nostre convidat hem descobert que és una cançó d'amor, que s'ha gastat en diferents produccions, entre elles Que par de golfantes. El nostre convidat d'avui, al qual li hem interromput l'entrevista així pel mig, sense cap classe de pietat, és Miquel Pedro. Pedro. Veus? No? Què t'ha dit jo, Miquel? Sí, no, però està sigut una variant. Una variant. Sí. Dóna gràcies que no te ho va fer més gros encara, saps? Com t'ho dic, com estàs? Molt bé. Molt bé. Pues així estic impactat també en les notícies que esteu donant. Vull dir, això són coses que uno no voldria sentir mai. No que el condenen, evidentment, això sí. Ja, t'entenem perfectament, naturalment, i crec que s'entén perfectament. Estàvem parlant precisament de Corazonadas, no? Sí. Que és la teua primera novel·la, que és el que te faltava, no? Ja, sí. En tot un currículum, vinga a fer guions, vinga a coordinar-los, un cabàs, dius, mira, va, vaig a fer una novel·leta de no res, un grapat de pàgines. Sí, 500 pàgines, sí. I es diu Corazonadas, i estàvem raonant precisament al voltant de la temàtica que abordes precisament en la novel·la, que va el cor, dels personatges del cor, no? I estàvem parlant precisament sobre l'interès que susciten estos personatges i com de curiós és que moltes persones renuncien a dir que són seguidors d'estos personatges. Sí, és un plaer culpable, això està clar. Vull dir, la gent ho veu, sap hasta el mínim detall de tot el que passa, però després, quan tu preguntes ahir, diu, jo no ho veig. Són molt pocs els que confessen veure-ho, sí. Però bueno, jo crec que això, de totes formes, no és més que la tradició també del que ha sigut la premsa rosa escrita, que du anys i anys i anys, i que ara és la traslació a l'audiovisual un poc més pujada de to, si vols, de lo que ha sigut això. Sí, perquè això. No és equiparable. De fet, s'ha pujat de to a posteriori, diguem, les publicacions escrites. Sí. Abans les publicacions escrites eren prou més respectuoses, entre cometes, i no? jo crec que, a més, han creat tendència.
Han creat tendència en el sentit de que aquesta forma de polemitzar, de parlar, de discutir, de conversar-ho com es vulgui dir, s'ha trasladat ja també als programes deportius i també als programes que tenen que veure la política. Han creat escola. Sí, saps? Sí. Entonces és com una cosa que s'ha extès i s'ha estandarditzat, que en tots els programes més o menys on hi ha una tertúlia, bueno, pues acaben la brega, dinàmica. Sí, la brega que és el remat el que es busca, no?, en esta classe de històries, no?, que existisca aquesta tensió, no?, al voltant de tot. Dius que Corazonadas és una novel·la del cor dins d'un programa del cor. Sí. Que en realitat és una història d'amor, com hem dit adés, una comèdia romàntica, però amb el seu puntet de mala bava. Pues mala bava. Això crec que està en mi i no puc evitar-ho. Mira que jo no vull, però ix. Què vols que li fem? Sí. I quan no ix, si alguna volta no ix, no, m'ho demanen. Saps? Vull dir que, entonces, pues ja està, ja que m'ho demanen, pues ix. Qui protagonitza Corazonadas? Bueno, pues són una parella de famosos, que és un matrimoni, que gasten pseudònim i que, bueno, tota la seva vida és un muntatge. I entonces en el moment en el que ells estan en la ola de la cresta, que dirien ells, pues en el moment que deixen... el candelabro, en el moment que deixen d'estar-ho, pues n'hi ha que fer lo que siga perquè la seva popularitat no decreixca, perquè no sols són els interessos d'aquestes persones, sinó que al voltant d'aquestes persones es maneja molta gent que té uns interessos... Vaig a verbalitzar el nom dels personatges perquè igual a algú li ressonen d'alguna manera, perquè són personatges, òbviament, inventats, però igual ressonen. Dius, Chumi Castejón i Mafalda Villegas, i dius, no són ningú, però pot ser algú. Podrien ser algú, no? Un collage. Per què has triat aquests noms? No, pues un compendio de coses que veus, de coses que sents, i entonces pues tix una espècie de Frankenstein que és, bueno, el súmum, jo crec que el que molts voldrien ser. I són, diguem, un matrimoni que s'ha tirat al rotllo, diguem, al rotllo d'acudir precisament a aquesta classe d'espais. Sí, però són un matrimoni o no. Això és el que n'hi ha que anar descobrint a partir de la lectura de la novel·la, saps? Claro, saps? Val. Però, bueno, estan ajuntats com a mínim a priori per interès comercial, econòmic, sí. Totalment, això sí, totalment, no? Sí. I ja m'explicaràs què té a veure, perquè m'acaba de deixar desconcertat de mirar-ho de reull, què té a veure un lleó marí en tota aquesta història? Un lleó marí enmig d'una història de programes del cor... Pues és molt senzill. Qui no té un lleó marí en la vida? Claro, no? Vull dir, més o menys tots tenim un lleó marí en la vida. No, el tercer... Bueno, cada un té un pot. En la caseta. Cada un té un pot. No, el tema és que a l'interior... Bueno, per aquestes coses, quan es genera un conflicte d'aquestes característiques, sol clavar-se un tercer vèrtex del triangle, perquè la cosa tal... Per dinamitzar. I en este cas és una persona que treballa en una espècie de sonogràfic. Vale. I entonces n'hi ha un lleó marí per ahí. Sí. Entonces n'hi ha un lleó marí per ahí que acaba sent definitiu, com passa sempre que hi ha un lleó marí en una novel·la, en la resolució de les històries. Saps què me recorda la irrupció del lleó marí? Me recorda Currupipi. Bueno, també podria ser. Però després diuen que sou jo el que tinc mala bava. Currupipi. Sí. Hem de recordar, per a qui no ho sàpia, que me pareix molt estrany que ningú ho sàpia, perquè igual els més joves igual no ho saben, no? Això va ser... No sé si era un tigre o era un lleonet. Un tigre. Era un cadell de tigre, que no saben què va fer-se d'ell tampoc, no? Perquè se'n va parlar molt que el torero Jesulín, no sé, el tenia ja adoptat a sa casa, no? Currupipi. Sí. Hauríem d'obrir una investigació per veure què passava amb Currupipi. Les coses com siguen. Vinga, també s'ha investigat alguns aspectes de Múrcia, ho dèiem adés, no? Concretament el del poble de Beniel. No? De fet, trobem diàlegs escrits fins i tot en varietat murciana. No? Totalment, però no és, vull dir, perquè en aquestes coses m'agrada ser rigorós i tampoc m'agrada... Vull dir, això n'hi ha una associació en Múrcia que es diu La Juntaera. La Juntaera. Sí, La Juntaera, que és una societat... Bueno, és que té un lema que no me'l sé ni jo me'l sé de memòria, però ve a de fet...
vuelve como se le diga, le tenga así. ¿El qué? El lema de la Junta era es autodefinirse como una asociación cultural para la plática, el esturrie y el escarulle de la lengua murciana. En totes les seues varietats. Entonces jo pues, em vaig posar en contacte amb ells i els vaig passar les coses que jo volia que foren en murciano para ajustar-me a lo que és la parla, lo que és la parla real. Sí, en aquest aspecte sí. Perquè este Chumi Castejón és murciano, però ha perdut l'acento com la majoria dels actors fan per això, no? Menos quan es posa nerviós. Que entonces li reapareix el murciano. Li apareix el murciano. Escolta, tenim un espia. Un espia. Un espia. La tens enfront. Ah. I es dedica a escarbar. A escarbar en xarxes socials, a escarbar en totes les coses dels nostres convidats. I, jo què sé, igual te pregunta alguna cosa la nostra espia Juan. A veure. L'espia Juan. Chachan, la reina suprema del espionatge a granel, jo sempre estic en el candelabro, me dejo la piel en el pellejo i quan tinc la pell molt malament la fique dins del congelador, com diria la meva lideressa espiritual, Sofia Mazagatos. Molt bé. Bé, he de dir que el llibre està autoeditat, Corazonadas està autoeditat per Círculo Rojo, per a qui vulgui accedir, i que ahir va ser el teu aniversari. Sí, senyora. Felicitats. Ahir, moltes felicitats. 18, recent complits. En cada cama. Bueno, sí, més o menys, sí. Lo de la Juntaera ja us ho he contat. I eres dels que diu, i he llegit en un titular, perquè escric guions de sèries molt famoses, no? En una sèrie diària vives y te acuestas, sí. ahí va yo, ahí a la cuestas, sí. Con todos tus personajes mala sua, també te dic. Bueno, sobretot estos dies. És qüestió de disposar-los bé, saps? I com es manté una sèrie diària interessant tant de temps? Perquè ja en les setmanals s'ha fet alguna destrossa, perquè a voltes s'ha estirat tant el xicle, que passa allò del Serrano. Sí. Saps el que vull dir? Era el Serrano, ¿no? Sí, los Serrano. Sí. O Perdidos, sí, que també va ser... També acaba con camot. I com es fa per mantenir l'interès? Pues treballant molt i després pillant el carinyo justet a les històries perquè quan no donen pa més, substituir-les per unes altres. I estar en procés continu de renovació. Sí. També ha manifestat el nostre convidat que l'Alqueria Blanca és una sèrie més valenciana que la Xufa i la Paella. Sí. Que em pareix lògic. No tenem a dur la contrària. No tenem a portar la contrària, no. I per acabar vull dir que té una web anomenada corazonadaslibro.com on el poden trobar i vos passareu a més de categoria internacional i on podeu llegir algunes crítiques que diuen és com una mezcla entre Cantinflas, Femino Cansado y los Monty Pythons. Corazonadas es una farsa sobre una farsa. Una burrada tras otra. Te lo pasas en grande. Escolta, no t'han entrat unes ganes boges de llegir-lo? Jo tinc ànsia viva. Hasta a mi m'han agarrat ganes de llegir-lo. Miquel, molt agraïts, de veritat, i disculpa'ns la interrupció, de veritat. I tant de bo. Mira, segur que tornarem a veure's. Pues segur que sí. Segur que quan sí. vulgueu. Que vagi molt bé l'assumpte. Moltes gràcies. Moltes vendes i sobretot bon estiu. Pues sí, i que es faci curt. I que es faci curt. Sí, per lo menos la calor. Sí. També m'apunte a aquesta història. Gràcies, Miquel, molt amable. Un abraçot enorme. Adéu. Escoltes, pròxim.